La Biblioteca de Sant Antoni continua sense obrir. La Regidoria de Cultura, encarregada de la gestió, va decidir en setembre tancar les portes i privar els joves usuaris de l'ús de la biblioteca. És que no volen obrir-lo i entonces en els xiquets tenim que, menys així, tenim que buscar-nos la vida per anar a tots els puestos, a veure, acaben de l'escola a les 4:30 i ja mos tenim que anar, pugues o no vulgues o no pugues, al parque. Entonces així no podem vindre a res. Veníem a fer pues, els deures, a passar el rato i ara no tenim ningú puesto, així en Sant Antoni on anar. I això està tancat i mos venia molt bé per fer els deures, per passar el rato i per els xiquets estudiar un poquet. Un grup de veïns estan recollint signatures per tal de sol·licitar l'obertura de la biblioteca i que els menús puguen fer ús dels llibres i de les instal·lacions. Un dels objectius de la protesta és aconseguir que el govern del PP no tanque la biblioteca com va fer al barri del Raval, deixant els veïns sense servei. Fer força per més que res perquè sàpien lo molestes que estem, lo enfadats que estem i perquè sempre estan defendent al menor, que n'hi ha que apoyar-los i n'hi ha que tinguin moltes coses per ells perquè puguen tindre una iniciativa i que podem passar el temps, però és que no, així no, i gent n'hi ha per treballar, gent així per treballar n'hi ha, perquè vinga. No, mos lleven tot, mos tanquen tot, mos diuen a tot que no, i no tenen res, paguen igual o més que els demés puestos. Això és un poble, Sant Antoni és un poble, i n'hi ha molts xiquets i de moltes escoles que venen així, de dos i de tres puestos, entonces per lo menos que tinguen algo pa d'ells, perquè és que paguen igual o més que els demés de tot el Cullera. Pues per favor que mos encaixa la primera i que els xiquets tenen dret a tot i més a l'hora de l'ensenyança, de poder realitzar-se i de poder passar el temps. D'altra banda, l'Ajuntament va reiterar en el passat plenari que la biblioteca està tancada per estructurar tots els serveis en un únic centre i no haver duplicitat. Amb aquesta mesura es deixa sense biblioteca als veïns de la barriada de Sant Antoni.